Hola a tots i a totes, sóc Joan Ramon Sanchis i sóc el director de la Càtedra d'Economia del Bé Comú de la Universitat de València. L'objectiu d'aquest vídeo és presentar el projecte d'innovació educativa que durant el curs 2017-2018 estem fent des de la càtedra amb la col·laboració de l'Associació Valenciana per al Foment de l'Economia del Bé Comú. La càtedra té com a objectiu principal difondre el model de l'economia del bé comú en la comunitat valenciana, al conjunt de la societat i en especial a lo que seria la comunitat universitària, a estudiants i estudiantes i a professors i professores de la universitat, principalment de la Universitat de València. La càtedra està patrocinada per la Conselleria d'Economia Sostenible amb la col·laboració directa de la Direcció General d'Economia, Emprenedoria i Cooperativisme. I, com deia abans, amb la col·laboració directa i activa de l'Associació Valenciana per al Foment de l'Economia del Bé Comú. Les activitats principals que desenvolupem en la càtedra estan dividides en tres tipus. D'una banda, són activitats formatives basades en diferents tipus de seminaris, jornades, tallers, etc., i dins de les quals tenim un producte especial que és el diploma en consultoria de l'economia del bé comú. Com a activitats d'investigació desenvolupem diferents tipus d'estudis i projectes d'investigació dins del que denominem el laboratori de l'economia del bé comú. I com a activitats divulgatives llancem diferents tipus de seminaris i jornades, premis, premi al millor treball final de grau i al millor treball final de màster i un premi al millor projecte empresarial basat en valors de l'economia del bé comú. El projecte d'innovació educativa o d'innovació docent té com a objectiu fonamental crear una xarxa d'innovació educativa en economia del bé comú que està formada per diferents professors i professores procedents de tots els àmbits de l'ensenyament, tant de l'àmbit universitari com de l'àmbit de l'ensenyament secundari, batxillerat, cicles formatius i fins i tot arribem també a l'ensenyament primari. La implantació és una implantació de caràcter transversal del model de l'economia del bé comú. El que volem és que en tots els àmbits d'ensenyament, d'una manera transversal, s'expliqui i s'implanti el model de l'economia del bé comú. També desenvolupem diferents tipus de cursos de formació per a formadors i estem en aquests moments elaborant un manual, un llibre de casos pràctics d'empreses que estan implantant el balanç del bé comú, tot això amb la finalitat de tindre una sèrie de materials docents que puguen servir-nos d'ajuda als diferents professors i professores en la implantació d'aquest model en els nostres àmbits d'ensenyament. Hola, sóc Maria Amigo, actual presidenta de l'Associació Valenciana per al Foment de l'Economia del Bé Comú. Som una agrupació de persones, tots nosaltres voluntaris i voluntàries, que treballem en l'àmbit local en diferents grups locals com són Alacant, València i Castelló. Entre les nostres activitats i àmbits d'actuació està difondre el model i el canvi el model de l'economia del bé comú i el model del canvi de model econòmic que volem fer a nivell global. Actuem en empreses i organitzacions, en municipis i regions i especialment en institucions educatives. El que estem fent dintre del projecte d'innovació educativa és donar tot el recolzament que necessita el projecte per a crear materials i formar els diferents tipus d'equips docents en les bases i en els coneixements bàsics del model de l'economia del bé comú. Hola, sóc Alfons Ribarrocha, sóc un dels socis de l'empresa Action Park, una empresa 100% valenciana que ens dediquem al desenvolupament d'instal·lacions d'oci aquàtic, fonamentalment parcs aquàtics, per tot el món. Nosaltres som una empresa que desenvolupem la nostra gestió basant-se en els principis i els preceptes de l'economia del bé comú. Entre algunes bones pràctiques que utilitzem en l'empresa està la cooperació que tenim amb els nostres proveedors, la transparència, utilitzem serveis financers de banca ètica,
La confiança i la comunicació dintre del nostre equip de treball és fonamental, un dels eixos fonamentals en la nostra activitat. Evidentment, els nostres productes segueixen uns estàndards de sostenibilitat i de seguretat molt importants i, a més, participem en que se milloren en el temps. I, a poc, anem adquirint un compromís en el nostre entorn social on desenvolupem la nostra activitat cada vegada més important. La nostra empresa ha sigut auditada en el mes d'octubre del 2017 segons els principis de l'economia del bé comú. Tenim un balanç del bé comú que per a nosaltres és una ferramenta de gestió, és una ferramenta que ens dona aquest component social i mediambiental de millora fonamental, i el compliment dels principis de l'economia del bé comú no s'acaben fent el balanç, sinó que utilitzant el balanç com a ferramenta, la idea és anar millorant en el temps. El propi balanç ens ha permès elaborar un pla de millora que l'anem anar desenvolupant a poc per a que l'empresa creixi en valors, no necessàriament créixer ni en tamany ni en beneficis, aportar valor a tots els nostres grups d'interès del nostre entorn, és que l'empresa se relaciona, i sobretot fer que tant la nostra empresa, els components de la nostra empresa, com aquelles persones que treballen al voltant nostre, siguin cada vegada més feliços, que puguin contagiar aquest benestar i que l'empresa millore la seva sostenibilitat i l'impacte mediambiental en l'entorn. Hola a tots i a totes, el meu nom és Miguel Rivera, soc llicenciat en empresarials, consultor homologat d'empreses del bé comú i acompanyant facilitador de municipis del bé comú. En el llibre, un dels casos que se representa és el de Cartonatges La Plana. Aquesta empresa té una peculiaritat perquè el treball el feren un grup de consultors a la vegada. Cartonatges La Plana és una empresa familiar constituïda en l'any 1973 i es dedica a la fabricació de cartó en tres plantes, dos ubicades en la província de Castelló, en Betxí i en Onda, i una altra en La Rioja, en el municipi de Sant Isidro. Compta en una plantilla de 326 treballadors i té una ferramenta molt important. Té un protocol familiar que regeix tots els moviments de l'empresa i és una de les bases de l'èxit d'aquesta empresa. Dins del balanç, se va fer un balanç per el part de tot l'equip de consultors i la part de l'empresa. Una volta acabada el treball dels consultors, l'empresa volia anar un pas més avant i va demanar una auditoria externa del treball que s'havia realitzat. El resultat de l'auditoria externa va ser molt interessant perquè puja en un 7,2 la puntuació feta en la mateixa empresa i passa d'una puntuació de 500 punts sobre 1.000 a una de 536. Al final, els logros que s'havien aconseguit era implementar un sistema de gestió i report del model de negoci, impregnar la cultura corporativa de l'economia del bé comú, buscar una autosuficiència corporativa, una autonomia en les diferents direccions d'àrees i tècnics, assegurant la supervivència del projecte i incrementar un compromís intern. Moltes gràcies per la vostra atenció.